Vinga, comencem amb Manolo Lama, que ha parlat així de Neymar. A Neymar, que está fuera, o sea, Neymar está todavía en Brasil celebrando el cumpleaños que le dieron permiso para que se fuera a celebrarlo. El Barça atrás es el peor equipo de los grandes que yo he visto defender. Estamos diciendo que al Barça le han metido 2, pero te voy a decir una cosa, si hoy hay un equipo medio normal arriba, lo mata y le mete 5. Ja ho dèiem, que quan els resultats no acompanyessin traurien els aniversaris i les festes de Neymar. Però porten tot l'any, és que ara tenen l'excusa, al final l'han encertat. Però clar, si porten tot el... No, tot l'any, porten uns quants anys i tal, i tal. Clar, el fin de ciclo, el no sé què, ja és... En el fons estic com a content i tot. Ves què et dic? Estic content. Perquè ens han perdut aquests punts de marge que teníem, però estic content, perquè la bufetada serà més gran. Jo preferiria anar més tranquil. No, què carai? Jo preferiria No, anar ho va més dir Piqué, tranquil. volíeu Lliga, tenim Lliga, disfrutarem, perquè d'aquí un mes, que això s'haurà acabat, que això finalitza el dissabte 14 de maig o el diumenge 15, o dissabte 15 de maig, riurem, però molt riurem. Molt bé, anem amb la plata del nostre Cover Podium. Quim, Toni, us hem portat un recull dels millors moments del Chiringuito. Mare de Déu. Se desploma el Barça, que vuelve el Barça de toda la vida. Sí, el perdedor. El perdedor, El Barça perdedor, el de victimista. Históricamente hablando, sí. El victimismo, el canguelo. Y luego el subtítulo, también tengo un subtítulo. Semana grande en la capital, de Madrid al cielo. Que a lo mejor en ese vestuario que no ha elegido a Piqué como capitán por algunos de sus comportamientos, le ha dicho, oye, ¿tú sabes que gran parte de la culpa de que la gente esté ahora detrás de nosotros echándonos cosas en cara, la tienes tú? Ahora sales tú a dar la cara. Pues que son las 12 y 10 de la noche y he contrastado antes de entrar y todavía no hay ningún periscope de Piqué. Y ya me está empezando a chocar. Yo creo que sería bueno que Piqué sacara un periscope para que se vea que no solo desde la euforia, que es un hombre que lo saca en cualquier momento. Y también supongo que la chica de Alves, no sé si tiene una nueva peluca para mañana, porque se va a tener que multiplicar si se acumulan los acontecimientos. Pero te digo una cosa, sinceramente, donde las dan las toman. Y ojo, que al final puede ocurrir lo del nadaplete. Del triplete al nadaplete. El nadaplete, fin de ciclo, nadaplete. Vull dir, a les cavernes treuen tot el seu repertori amb 4 derrotes del Barça. Jo sóc molt feliç perquè no ho miro. El nadaplete? Jo no miro res. No, per començar, han guanyat 2 títols, aquesta temporada. Les temporades, recordem que no són per anys, sinó que són la 2015-2016, i portem 2 títols. Ho dic perquè ells, la temporada passada, ells mateixos sempre es feien ús de recordar que havien guanyat el Mundialet de Clubs i escolta'm, jo el respecto, l'havien guanyat. Per tant, no els diré que no havien guanyat res. Ells van fer la foto de la plantilla de l'any passat amb la nostra Supercopa d'Europa. És espectacular el que van fer. Molt bé, abans aquí en parlàvem del rifirraf entre Luis Enrique i Víctor Malo. Dona atenció perquè aquest senyor, Látigo Serrano, el del dit. El del dit, efectivament, el del dit. El que vol anar amb la Divisió Azul a invadir, venir a Barcelona a invadir la Diagonal amb la Divisió Azul, però bueno... Doncs aquest ha parlat de Luis Enrique. Luis Enrique nunca ha sido un tipo especialmente simpático. No podría ganarse la vida, por ejemplo, como animador de cruceros o contando chistes en el Club de la Comedia. Pero no ser simpático no le da derecho a Luis Enrique a convertirse en un auténtico macarra, en un perdonavidas, como se comportó en la sala de prensa con un periodista después de perder ante el Valencia. Me imagino que a Luis Enrique no le hará mucha gracia, ¿no?, cuando le dicen que este señor puede ser su padre, ¿no? No le harán mucha gracia. No me imagino a Luis Enrique, no sé, haciendo rimas con Mascherano o con Adriano, o no sé, o con Claudio Bravo, diciéndole, Claudio Bravo, ¿me coge? No, pues evidentemente no. Si no, se entendería la marcha de Martín Montoya del Barcelona, ¿no? Això Quim va preguntar, això en sèrio? Això és periodisme? Això us ensenyen a la facultat? No, però a mi m'hauria agradat molt, t'ho dic en sèrio, el dia que treuen una pancarta al Santiago Bernabéu dient Mou, tu dedo lo señala al camino, que aquest senyor, el de l'altre programa i el de l'altre, parlessin de respecte, perquè aquell dia jo els vaig veure callats. Més te diré, hi ha segons quin programa de televisió que la pancarta la van portar al plató. És vergonyós, pelota. I aquí el greu, i aquí hi ha un tema que el club hauria de mirar. Si dieu que el club ha fet una nota de premsa disculpant-se davant del Víctor Malo per el que va dir el Luis Enrique, macho, escolta, mira el que ens estan dient a tots nosaltres, No la va fer amb el García Caridat quan li va estar 2 o 3 dies. No fotem, això és molt greu. Hi ha d'haver un col·legi, el col·legi de periodistes hauria de tenir un codi deontològic i això no hauria d'estar permès cada setmana. Però això, si em permet, això és també el tarannà blaugrana, perquè
ells estiguéssim en la situació inversa i nosaltres diríem que la Lliga no la guanyarem i que ells ja dirien que la tenen guanyada. I fixa't com són nosaltres. Nosaltres hi ha gent que dubta. Ens eliminen de la Champions per un penal que, carai, es podia haver assenyalat i era. Nosaltres callats. Ells com haurien fet? Una tercera guerra mundial. Ells el tarannà valorant. A nosaltres ens venen, ens diuen de tot i nosaltres Això volia comentar, Per tancar ràpidament, Xavi. Sí, tanco molt ràpidament. Gràcies a Guardiola, jo crec que ens vam treure la careta i ja podem considerar-nos un equip gran i tenim que passar tot això. Estem per sobre d'això. Sempre hem sigut grans. Molt bé. No, dic de mentalitat.